Bé, accepto el repte de l'alcaldessa Montserrat Candini. I Nelo. I després d'haver fet la nostra donació a la Fundació Miquel Valls per ajudar-nos a combatre aquesta terrible malaltia, jo repto a la colla de geganters, geganteres, grallers i gralleres de Calella. Mai Favo, Marta Bades i Montserrat. Fem un gest per l'Ela.